Benvinguts en aquesta sala de sessions, aquest tresor de la ciutat de Mataró. Avui, com ens acompanyen algunes persones de fora de la nostra ciutat, recordant obra d'en Puig i Cadafalch, del gran arquitecte del modernisme. I benvinguts tots a l'acte de presentació de la proposta guanyadora d'idees, del concurs d'idees del Pla d'Impuls del Centre de Mataró. M'acompanyen en aquesta taula, a la meva esquerra, en primer lloc, la senyora Núria Moreno, regidora delegada de Desenvolupament Econòmic de l'Ajuntament de Mataró. I també a la meva esquerra el senyor Jaume Artigas, membre del jurat en representació del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. I a la meva dreta, el senyor Jordi Novo, president, com sabeu, de la Unió de Botiguers de Mataró i també membre del jurat. També m'agradaria agrair, els teniu asseguts a tots a la meva esquerra, els membres del jurat, així com també a tots els equips participants en aquest concurs d'idees per donar un impuls al centre de la ciutat, que teniu asseguts en la bancada de regidors a la dreta. També una salutació als regidors i regidores del consistori i també, òbviament, a totes les persones que ens acompanyeu en aquesta presentació pública, ja sigui presencialment en aquesta sala o a través de la retransmissió en directe que fa la televisió pública de la nostra ciutat. Iniciant, doncs, aquest acte, i per això li passo la paraula a la senyora Núria Moreno. Molt bé, gràcies senyor alcalde, bona nit a tothom. L'acte que avui ens reuneix és el resultat d'un treball que va començar ja fa mesos i que des del seu inici venia acompanyat del convenciment que una ciutat activa i dinàmica com a Mataró mereix un centre renovat i repensat, que llueixi i concentri una mostra del millor que tenim a la ciutat. Mataró és una ciutat oberta, mediterrània, treballadora, orgullosa del seu passat industrial, que representa la innovació de la mà del Tecnocampus i amb la voluntat de compartir les seves joies patrimonials amb els visitants que vulguin gaudir-ne. És això i moltes coses més, que estem convençuts el centre pot posar en relleu. L'exercici de planificació estratègica que ha suposat el Mataró 2022 per a aquesta ciutat contemplava que en projectes com el Pla d'Impuls al Centre podíem donar resposta al repte del reconeixement i difusió de Mataró, però també a la inclusió social i a la creació d'ocupació. Per tot això, abans d'iniciar aquest curs, teníem clar que buscàvem equips multidisciplinars, en diversitat de mirades i que, per tant, pensessin amb l'espai urbà, amb l'edificació, amb una mobilitat sostenible i, en tot cas, que milloressin l'activitat econòmica del centre. El comerç, la restauració, l'oferta cultural de la ciutat, acompanyada d'espais amables que convidin al passeig i que combinin amb el respecte per la tradició, amb algun element de singularitat i de dinamisme, esdevenien elements claus per al context d'aquest repte. Varen començar a parlar d'aquest projecte amb els comerciants, els restauradors, els veïns, els col·legis professionals i els diferents departaments de l'Ajuntament implicats en el tema: urbanisme, promoció econòmica, mobilitat, espais públics i cultura. Aprofito per donar gràcies a tots ells per la seva implicació en el projecte. El mes de gener del 2008 vàrem aprovar les bases que havien de regir aquest concurs. En la primera fase es varen presentar 23 equips i d'aquests varen triar 5 equips que han passat en aquesta fase definitiva. En aquesta fase, el jurat ha valorat aspectes com l'urbanisme, l'estratègia i la connectivitat, l'espai públic i el paisatge urbà, l'edificació i la mixtura d'usos i, finalment, la intervenció a l'eix central. Tots ells tenint en compte aspectes com la imatge i la qualitat formal, la promoció econòmica i la cohesió social, la funcionalitat, la sostenibilitat i eficàcia i la viabilitat econòmica. Ha estat una feina intensa, de molts anàlisis i molta reflexió, però alhora molt interessant i que ens ha permès endinsar-nos amb les diferents visions que cada un dels equips ens proposaven del nostre centre i de la nostra ciutat. De tots i cadascun hem après coses i molts d'ells ens han sorprès amb propostes que ens han fet pensar i que probablement podrem aplicar algun dia. Moltes gràcies per la tasca, la dedicació i la qualitat de la feina que han demostrat els 5 equips que han arribat en aquesta segona fase.
Per part meva, només dic que avui és un dia important perquè semblaria que tanquem una fase, però com a regidora d'Urbanisme, Desenvolupament Econòmic i Cultura us vull dir que aquest és un principi i no pas el final. La voluntat del govern és ferma i el pla d'impuls del centre ha de ser una realitat per Mataró en els propers anys. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyora Moreno, que ens ha posat en antecedent sobre la importància d'aquest projecte per al conjunt de la ciutat. És el moment ara, és el torn del senyor Jaume Artigas, que com us he dit abans és membre del jurat, parla en nom del jurat i en forma part d'aquest com a representant del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya. Senyor Artigas. Bona nit a tothom. El micro. Se sent bé? Aquí. Jaume. Ara? Bona nit a tothom. En primer lloc, en nom del Col·legi d'Arquitectes, voldríem agrair a l'Ajuntament de Mataró per tota la tasca que s'ha desenvolupat amb aquest concurs. Sí? Ara. Ara? Simplement agrair a l'Ajuntament de Mataró per la transparència i la forma en què s'ha conduït aquest concurs. Efectivament, tal com s'ha explicat, ha sigut un treball bastant complex que ha requerit diverses sessions, però que al final s'ha arribat a una conclusió, a un projecte guanyador, del qual se m'ha demanat que faci 4 línies explicant quins són els motius, quines són les valoracions que s'han fet per a aquest projecte guanyador. Llavors, en primer lloc, a nivell d'urbanisme, estratègia i connectivitat, el jurat ha valorat molt positivament el concepte i anàlisi que es fa de l'espai públic com a estratègia principal del futur del centre. El projecte posa en relació el centre de Mataró amb el territori a través d'una proposta de la creació d'una anella verda i un sistema de passeigs i carrers pacificats, tant amb el sentit mar-muntanya com llevant i ponent. Es fa especial èmfasi amb la reurbanització de la Nacional 2, com a un bulevard pacificat on es planteja dos escenaris, un a mig i a llarg termini, en el qual es compta amb la possibilitat de la reutilització de les platges de vies a mig termini i el trasllat a llarg termini de l'estació ferroviària. L'objectiu que planteja el projecte bàsicament és poder establir una relació entre la ciutat i el mar, que en aquest moment està impedida, com sabeu tots, per aquesta barrera ferroviària. En quant a l'espai públic i el paisatge urbà, en aquest apartat es detalla l'estratègia plantejada des de l'espai públic com a element bàsic perquè Mataró esdevingui una ciutat de passeig. Es valora molt positivament les propostes d'ampliar físicament el concepte del centre fins a arribar al front marítim, fins a arribar a les Rondes i a l'avinguda Lluís Companys i al Parc Central. La política d'aparcaments soterrats perimetrals, propiciar la continuïtat dels recorreguts entre els diferents espais públics i les operacions d'acupuntura urbana vinculades amb espais amb valor de patrimoni. Pel que fa a l'edificació i la mixticitat d'usos, la proposta estableix una visió d'unes mansanes obertes, actives, amb aparcaments públics soterrats, incrementant amb el tractament i disposició de carrers i espais lliures la permeabilitat visual, sobretot entre la ciutat i el front marítim. El projecte fa una proposta de façanes modulars, actives,
per tal d'establir unes continuïtats de l'activitat comercial allà on l'edificació en aquests moments no ho permet. Proposa potenciar l'ús de nous mercats i d'espais gastronòmics, com és el cas de l'edifici de la Fundació Iluro, els antics jutjats, etc. Pel que fa a l'eix central, és a dir, a la illa de Can Cruzate, el projecte planteja una proposta que realment és l'única discussió que hi ha hagut important a dins la deliberació del jurat, que és que finalment el jurat ha preferit una intervenció en la qual es respecti l'estructura medieval dels carrers i de l'entorn de la plaça del Mercat. Per tant, es valora la proposta, però en canvi jo crec que aquí l'Ajuntament ha de fer una reflexió realment sobre quin ha de ser el futur de Can Cruzate i tot el tema arqueològic que té plantejat en aquest sector. Aquesta proposta pot tenir l'atractiu de la connexió de la plaça de l'Ajuntament amb la plaça Gran, genera aquests dubtes que he explicat fa un moment i pels efectes de la desconfiguració del teixit de les places i dels carrers del centre. Respecte a la visió estratègica de la mobilitat, especialment es valora la proposta de la pacificació d'un gran nombre de carrers, reduint notablement els eixos de trànsit, planteja ampliar la xarxa de carrils bicicleta, sobretot en l'anell de les rondes, la construcció de nous estacionaments subterranis perimetrals i en els àmbits propers de l'anell de les rondes, i la construcció d'una estació d'autobusos a Can Fàbregas. La revisió de la xarxa d'autobusos, del bus urbà, amb línies verticals i horitzontals, i en el futur, a llarg termini, el trasllat de la línia ferroviària cap al sector del Parc Central. Sobre la gestió de la mobilitat en el centre, es proposa basar-la en 3 anells. Un és el centre històric exclusivament de vianants, excepte veïns i serveis, un segon nivell que són els entorns immediats amb prioritat invertida i l'eliminació de l'estacionament i un eixample exterior que manté en general el caràcter actual i en conseqüència planteja la construcció d'aquests possibles aparcaments en la zona perimetral. Pel que fa a la plaça de les Tereses, planteja l'eliminació del bus interurbà de la plaça i una proposta de reforma tenint en compte que no hi ha l'afectació que hi ha en aquest moment pel trànsit dels autobusos. Es planteja també la voluntat de pacificar aquesta plaça, la plaça de les Tereses, malgrat que això requereix concretar exactament com i de quina manera s'acaba integrant tots els accessos a l'actual aparcament subterrani de la plaça de les Tereses. Pel que fa a les valoracions específiques de la promoció econòmica, s'introdueix el concepte de les mansanes actives com a punt de foment de l'activitat econòmica, s'aposta per nous mercats i espais gastronòmics, i que es proposen extendre per l'eix central i pel centre ampliat amb diferents edificis amb usos complementaris, a l'edifici Loro, a les plantes baixes i superiors, etc. Hi ha un element diferenciador de la resta de les propostes que és la idea de les façanes modular actives, que és un concepte d'activitat econòmica vinculat a la idea d'arrastrar aquesta activitat per sectors que en aquests moments no gaudeixen d'aquesta activitat.
Finalment, diguem-ne, és la proposta que va aconseguir més unanimitat entre els membres del jurat i, per tant, va ser la que va estar seleccionada com a guanyadora. Moltes gràcies, senyor Artigas. En aquest moment ara li passo la paraula al senyor Jordi Novo. Com us he dit abans i com bé sabeu, és el president de la Unió de Botiguers de Mataró, és membre del jurat i ell valorarà la tasca que s'ha portat a terme per escollir el projecte guanyador des del punt de vista comercial. Senyor Novo. Gràcies. Des del món del comerç, el primer és felicitar a l'Ajuntament per la convocatòria d'aquest concurs i agrair que estiguem com a membre del jurat. Després felicito als guanyadors, però també a tots els participants per totes aquestes idees que heu aportat, que posen sobre la taula per mi dues coses molt importants. Primer, les possibilitats que té aquesta ciutat, que gairebé són inimaginables, i dos, la falta de projecte per al centre en aquests últims 20 anys. Per això demanem, sisplau, que tots els partits facin seu aquest projecte des d'un consens de ple o de pacte. Però el que no volem és que aquest projecte es quedi en un calaix com molts dels anteriors. Serem molt feliços si es porta endavant. No s'ha de dependre de quin partit governi en cada moment. Crec que l'arquitecte Jean Gell diu que els homes modelen les ciutats i després les ciutats es modelen a nosaltres. Tenim l'oportunitat de modelar Mataró perquè amb tots pugui sortir una peça molt maca i que podem gaudir d'ella. Des del punt de vista del comerç, el projecte guanyador crec que són les millors idees que intervenen en un àmbit global de ciutat. Amplia el centre fins a la corona de rondes, obrint la ciutat des de les 5 sénies com a despensa de la ciutat, passant per la plaça Fiveller, a l'Hort del Rector, Santa Maria, plaça Gran, plaça de l'Ajuntament, fins a la plaça de Cuba, fins i tot arribant a Can Fàbregas, intervenint en tot l'eix central. Però no només això, sinó que obre la ciutat al mar, connectant Mataró amb la platja i el port, amb intervencions que fan una ciutat social i sostenible on les persones poden gaudir dels carrers i dels espais. Fa propostes de millores de connectivitat en totes les zones de la ciutat, el Tecnocampus amb els seus 3.500 estudiants que poden gaudir de la ciutat, dels barris, entrades de la ciutat des de Barcelona i Girona i un pla de pàrquings en Corona que millora l'accessibilitat dels possibles fins i tot compradors dels pobles del voltant. Posa en valor els espais de ciutat, dona una nova imatge i dona també idees de desenvolupament de nous espais de comerç per gent jove i innovadores amb l'estil de ciutats punteres del retail d'Europa. En conjunt, dona una imatge i projecte de ciutat nova i moderna. A més, proposa una reflexió de la possible conveniència de no ampliar les grans superfícies comercials de la ciutat, tal com es fa a Holanda per protegir el comerç de proximitat i la no desertització del centre. En realitat dona propostes, el que hem dit, noves, modernes, que fan del centre un espai atractiu per vianants i compradors de Mataró i de fora. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Novo. I és el moment, en aquest moment és probablement el més esperat d'aquest vespre, en el qual procedirem a conèixer quin dels 5 equips que ha estat el resultat del guanyador. Cal recordar que la proposta triada rebrà 10.000 euros addicionals als que ja han percebut els equips que participen al concurs. Procedeixo doncs a llegir un resum de l'acte en el qual el jurat vol fer constar els següents aspectes. En primer lloc, l'alta qualitat de tots els projectes presentats. El compromís i la implicació dels 5 equips s'ha vist reflectida en propostes ben elaborades. En segon lloc, que del conjunt de les propostes se'n deriven moltes idees concretes de l'espai públic, la mobilitat, de promoció econòmica, que es consideren valuoses i que es tindran en consideració per aquest i d'altres projectes de futur. En tercer lloc, que s'ha valorat de manera especial aquelles propostes que han tingut una visió estratègica en sintonia amb el global de la ciutat. Respecte
En quart lloc, respecte al que el concurs defineix com a eix central, és a dir, l'eix que uneix la plaça Gran amb la plaça de l'Ajuntament i la Riera, el jurat ha considerat d'especial interès les propostes que feien una aposta per mantenir el caràcter dels carrers del casc antic i, per tant, la trama existent entre la plaça de l'Ajuntament i la plaça Gran. Dit això, i després de 4 sessions de deliberació, el jurat ha decidit de manera consensuada declarar guanyadora del concurs la proposta presentada sota el lema Mataró, ciutat ideal, a càrrec de Jordi Enric Monràs, i atorgar un accèssit al treball presentat sota el lema Centrum d'Ariadna Pèric Capdeferro en reconeixement a la seva proposta d'intervenció a l'eix central. Prego, en primer lloc, que s'apropin a la taula presidencial els representants de la proposta Mataró, ciutat ideal, el senyor Jordi Enric Monràs. Fa 20 anys que la vam elaborar, no sé si l'heu vist per l'entrar, a la Llarguera i el... No sé si surt en Jordi, millor que et posis dret, no? Si no, no sortirà. Posa't dret, si no, no sortirà. Surto? Molt bé. Convido a l'equip guanyador que des del faristol ens facin una breu explicació del projecte que ha resultat guanyador, recordant que tenen aproximadament uns 20 minuts. Endavant i gràcies. Les imatges passen... Les imatges. Ah, sí. Ah, val. Bueno, és un moment especial. En primer lloc, agrair a l'Ajuntament la convocatòria d'aquest concurs, que és com molt interessant poder reflexionar sobre una ciutat tan especial com Mataró, des de la globalitat i des d'un problema concret que segurament és més comú a moltes ciutats de la mida de Mataró del que podem pensar. Per tant, diguem, el plantejament del concurs ens va motivar molt i ens el vam prendre amb molta il·lusió. Els membres del jurat que han explicat les propostes ho han explicat molt bé, tots dos. També està molt bé la referència a Yangel. Realment hi ha un nivell molt bo de coneixement de les ciutats i de les possibles transformacions a Mataró, i per tant ens sentim còmodes, ens hem sentit còmodes i ens sentim còmodes amb la proposta. Les imatges que poden veure són una mica, jo crec que les explicacions, ja repeteixo, han estat molt generals i molt precises també, i el que veuen són imatges de la pacificació de diferents carrers del centre, en el qual és una de les nostres estratègies. Com crec que és molt conegut, la transformació de l'espai públic és un tema capital en la millora de les ciutats i en concret de les ciutats catalanes. I per tant la nostra aposta s'ha basat sobretot en la millora d'aquest espai públic entès en les diferents escales, des de la transformació de la Nacional 2 i del front marítim a la dels carrers més propers al centre, i amb diferents també propostes de transformació de les rondes, dels carrers que estan i de les vies que estan per transformar i per millorar-se. Sempre amb la idea de minimitzar l'impacte de la mobilitat vehicular privada, afavorint al màxim els recorreguts de vianants, que Mataró sigui una ciutat de passeig, que sigui una ciutat exemplar en aquest sentit, afavorint els carrils de bicicleta, les bicicletes elèctriques, etc. Tot això canviarà molt la relació dels carrils de bicicleta amb els pendents, i minimitzant, com deia, la mobilitat vehicular. I això com es fa? Doncs hem de posar-ho
diguem-ne, hem d'explicar-ho i hem de saber-ho valorar. La ciutat que es posa en valor és una ciutat que encara que a vegades costa potser d'assumir en alguns sectors, és una ciutat que s'ha de posar en valor pels vianants. Els vianants són els que han de ser els protagonistes de la ciutat per poder gaudir passejant i entenent la ciutat, el seu patrimoni, la seva relació única amb el paisatge. El millor de Mataró és el propi Mataró. La unicitat de Mataró, la seva especificitat, la seva identitat màxima és la pròpia ciutat. I per tant això és el que creiem que hem intentat explicar posant en valor els diferents. Hem fet un ventall de diferents opcions, com poden veure, els diferents espais públics del voltant del centre. Hem extès el concepte de centre, com ja s'ha explicat bé. Mataró és una ciutat mediterrània, és una ciutat que té el gran tresor del Mediterrani i de les seves platges com a espai públic, entenent les platges i els passejos de les platges com a espais públics, que proposem, diguem-ne, continuar la tasca ja feta des de la ciutat des de fa molts anys d'obrir la ciutat al mar. També proposem continuar el que ja s'ha fet, que crec que és bastant pioner, d'integrar aquesta carretera nacional 2 a la part, diguem-ne, sud-oest ja està integrada com un bulevard urbà i nosaltres el que proposem és extendre-ho a tot el front marítim de Mataró, de manera que aquesta Nacional 2 sense cap problema, sense perdre la seva capacitat circulatòria, passi a ser una via parc, una via urbana, un bulevard amb carrils bici, amb atravessaments per vianants i per vehicles, és a dir, la trama urbana travessi la Nacional 2. També a llarg termini, que parlem de la Nacional 2, com a crec que somni que possiblement es pugui fer realitat, si pensem en realitats properes, proposem que el traçat ferroviari hi hagi una reflexió sèria, però també pensem que amb un projecte global és més fàcil de tirar endavant, en el qual el traçat ferroviari passi a ser soterrat per sota les rondes. Tindria un servei millor, podria haver-hi diverses estacions al centre de Mataró i donaria servei a tota la ciutat. Estaria al centre, seria com l'espina dorsal. Mataró seria com Canes, de França, una ciutat de tamany similar que té una relació directa amb el mar. Aquesta seria la fita a llarg termini que pensem que una estratègia global d'espais públics, basada potser en un pla d'espais públics, podria facilitar el posar en conjunt totes aquestes apostes que no són parcials, sinó que fer una aposta global explicada amb diferents escales i simultàniament i programable amb el temps, dona força i crea unes sinergies que permeten crear una dinàmica transformadora a través de l'espai públic. També al mateix temps proposem la col·laboració entre el públic i el privat per activar noves mansanes allà on hem detectat que hi havia possibilitats, segurament hi ha algunes més, de transformació a mansanes obertes on hi hagi mixticitat d'usos, on hi hagi aparcaments soterranis, on hi hagi comerç de proximitat, on es posi en valor la cultura i l'agricultura de les 5 sénies pugui tenir, diguem-ne, una difusió sòlida a través de la ciutat, a través d'aquest comerç de proximitat quilòmetre zero, que es posi en valor el treball del comerç de proximitat, l'agricultura ecològica, és a dir, entrar plenament en aquesta ciutat, diguem-ne, on els productes són de qualitat i de la màxima sostenibilitat. També al mateix temps proposar espais d'habitatge públic amb el cohousing, on hi ha espais comuns que es comparteixen, com passa a algunes ciutats europees, als països més avançats, i també, com ja s'està establint al nostre país, aquests espais de treball compartit, com són els coworking, que podien també, diguem-ne, extendre's com a política de facilitar espais de treball a joves, start-ups i professionals, tot tipus d'artesans, etc. Al mateix temps, tornant al front marítim, per potenciar-lo, també proposem
remodelar d'una manera senzilla i viable, creiem, el port, de manera que hi hagin passejos a prop de l'aigua, proposar també on hi ha platges d'aparcament, bosses d'aparcament, que aquests aparcaments siguin soterranis, sigui el front marítim, sigui el port, sigui el club nàutic, el club esportiu que hi ha davant de la platja, de manera que no hi hagi cotxes aparcats. Els cotxes aparcats són negatius, són nocius, aparcats en superfície. I al mateix temps proposem que hi hagi algun equipament de centralitat davant del mar, com passa segurament a altres ciutats com Amsterdam o Copenhague, una gran biblioteca central i un auditori que podia estar obert amb vistes al mar. Un auditori que pot ser polifuncional, però que siguin com els equipaments de centralitat que siguin motor de transformació del front marítim. També completar el passeig marítim als dos costats, costat ciutat i costat mar, potenciant-lo al màxim, que arribi fins a la riera de les dues rieres, i fins i tot, si fos possible, extendre la cultura del carril bici fins a Llavaneres, pacificar la Nacional 2 fins a Llavaneres i potenciar al mateix temps, si és possible, les 5 senyes a través d'aquesta anella verda que des de les 5 senyes envoltaria Mataró, que ja està pràcticament, gran part ja feta. Es tractaria d'articular-la i d'estructurar-la a través de passejos i vies siguin anulars o radials, que connectin amb el territori, amb Argentona, etc. En principi, les imatges expliquen el que fem amb la mobilitat, i acabo amb això, és reduir les vies, els carrils, ampliar voreres. Quan una via és imprescindible que tingui 2 carrils, té 2 carrils, com la Nacional 2 o la Ronda República, i la resta de carrers proposem simplificar-los al màxim amb sentit únic, pacificats els que són al perímetre del centre, i el centre, com ja ha explicat el senyor Ortigas, únicament amb accés pels veïns i comerciants. Moltes gràcies. Moltes gràcies i felicitats. I ara demanaríem als representants de la proposta Centrum, de la senyora Ariadna Perich Capdeferro, que ha rebut l'accèssit del projecte que s'apropi a la taula presidencial. Bé, bona nit a tothom. Començo per els agraïments de rigor, agrair a l'Ajuntament de Mataró per posar sobre la taula la possibilitat d'una reflexió com aquesta, agrair als membres del jurat que ens hagin donat aquesta menció, aquest accèssit per la part específica de Can Cruzate. Entenc que ha sigut una feina difícil perquè el concurs era un concurs complex i per tant valoro molt la vostra feina. Un tercer agraïment a la resta dels equips que no han estat mencionats, però que jo no he vist les seves propostes, però de segur que són immensament valuoses i que el conjunt de les 5 reflexions que hem fet segurament sobrepassa el que un podria imaginar. A partir d'aquí, no sé, espero que en algun moment podeu veure l'exposició, suposo que hi haurà de totes les propostes, i entrar en detall i mirar-vos-ho a poc. És molt difícil resumir un projecte com aquest en 5 minuts, però dius que nosaltres especialment amb la proposta de l'eix central vam entendre que el valor que tenia com a... no és una pregunta habitual, no? Normalment els arquitectes s'acostumen a donar-nos un solar, un programa a resoldre i una volumetria específica a fer. Aquí hi havia una reflexió de caràcter molt transversal que incorporava transformar edificis que ja existien, transformar espai públic que ja existeix, i el repte nostre va estar des del principi ser molt respectuosos amb no malmetre el caràcter i el valor que ja creiem que té aquesta part
tan emblemàtica del centre. Reconeixem, però, que li cal un impuls, mai tan ben dit, li cal una superposició, una estructura tant programàtica d'activitat com de reforma i d'incorporació de certs elements que segurament ajudin a recuperar el caràcter simbòlic que ha de tenir aquest espai. Tant aquesta seqüència de transformacions que començaria segurament amb la permeabilització de la planta baixa de l'Ajuntament per fer més real aquesta connexió visual i física de la riera respecte a la plaça. Després posar en valor el patrimoni intangible de Can Cruzate amb aquests interiors magnífics que té, fent-li una reforma i a la vegada una ampliació, construint aquesta espècie de nèmesis, d'edifici que de cop i volta donaria la volta a l'Ajuntament i es miraria amb l'Ajuntament, faria de mirall amb l'Ajuntament i seria com una espècie d'aparador que nosaltres li col·locàvem al programa de la Casa de la Cultura perquè enteníem que allà era com una peça emblemàtica amb un programa molt representatiu de la vostra ciutat. Per tant, el centre havia de tenir el cort i una mica el to que té la vostra ciutat quan feu les celebracions, amb aquesta construcció de suport que va canviant, que donaria una imatge canviant en funció de les activitats que s'hi fessin. Una transformació molt subtil de la plaça de l'Ajuntament perquè creiem que ara funciona, és un espai neutre que ha de seguir permetent les vostres celebracions. Després, posar en valor el buit i els elements de patrimoni arqueològics que s'han trobat a Can Cruzate. Enteníem que aquell buit que hi ha ara podria ser un buit actiu, nosaltres el manteníem com una espècie de jardí secret que permetria veure i fins i tot trepitjar el que és la ciutat antiga i a la vegada la construcció dintre d'aquest entramat, d'aquesta nova edificació que se superposa a l'existent d'una peça que nosaltres creiem que era necessària i que forma part d'aquest imaginari de moltes ciutats, de molts centres, de moltes ciutats, que era la construcció d'un mirador. Un mirador, una peça alta, un element escultòric que de manera simbòlica i a la vegada real posarà en relació Mataró amb el mar, perquè des del centre, des de la plaça de l'Ajuntament i des de Can Cruzate, si puges uns quants metres es veu el mar. Llavors, seguint amb aquesta seqüència d'espais que s'anirien encadenant, tota aquesta posada en valor de Can Cruzate amb aquesta intervenció respectuosa del teixit i a la vegada innovadora i contemporània permetria dotar de serveis a la plaça Gran, que té una altra peça molt estimada per vosaltres i preciosa com és el mercat. El mercat podria fer el seu canvi d'activitats que li pertoquin, donant-li amb tot el que necessités es podria construir en aquest nou espai de Can Cruzate. Fins a arribar, fins i tot, l'última peça ja d'aquest eix seria la reconversió dels jutjats, també incorporant elements de caràcter gastronòmic, una mica com una espècie de mirall respecte a la horta, que creiem que també és un dels vostres grans actius. En definitiva, creiem que la proposta, tot i que té aquest caràcter aparentment poc definit, és molt potent, no és molt difícil d'imaginar executada. Això, no vull dir res amb això, però ens teniu per qualsevol cosa que ens necessiteu i dic que ha estat un privilegi poder aportar i reflexionar sobre la vostra ciutat. Moltes gràcies. Enhorabona també per aquest merescut reconeixement, que sapigueu que més endavant anunciarem el lloc i les dates en el qual podeu conèixer en detall, mitjançant una exposició, podeu conèixer en detall el contingut d'aquestes propostes. I per cloure aquest acte, permeteu-me algunes paraules de tancament.
Avui, com ha dit la regidora, es tanca un procés, el concurs d'idees al pla d'impuls del centre, que incideix en el canvi de model econòmic de la nostra ciutat, tot impulsant la seva capitalitat comercial, cultural i gastronòmica. Així ja tenim guanyadors i ara tocarà començar el seu desplegament. Com ha dit la regidora, aquest procés, que va començar ara fa 11 mesos, ha tingut una alta i qualificada participació i un jurat plural i preparat, tal i com s'ha vist en el dia d'avui. Enhorabona, la meva més sincera enhorabona als premiats i el meu agraïment a tots els participants, especialment als finalistes. Com ja ha destacat el jurat, tots ells han fet una valuosa i interessant aportació. Tal com assenyalen les bases del concurs, ara, com a ciutat, podem triar i barrejar les idees més interessants d'entre totes les finalistes. El punt de partida, com hem explicat, serà Mataró Ciutat Ideal, una proposta que ens ajuda a endreçar una idea integral de Mataró basada en entendre la nostra ciutat com una ciutat de passeig, oberta al mar, culta, productiva i amb una proposta que posa l'accent, entre d'altres, en l'espai públic que millorin la salut, el benestar, la convivència i la cohesió social. Un punt de partida acompanyat de Centrum, reconegut pel jurat per la seva reflexió sobre l'eix de Can Cruzate, pinyol històric de la identitat de la nostra ciutat. En total, un impuls al centre de la ciutat que, com sabeu, és una peça fundamental, de la qual podríem dir-ne que és el cor de la nostra ciutat. Un impuls que apuntala la nostra capitalitat comercial, cultural i gastronòmica, un dels pilars econòmics de Mataró i, per tant, una mesura per afavorir l'activitat econòmica i la creació d'ocupació de qualitat i també que ens ha d'ajudar amb la imatge i promoció de la ciutat. Dos reptes del Mataró 2022. Ara el que toca és començar a caminar. El primer pas serà el diàleg i la mà estesa per discutir i acordar entre tots durant els primers mesos de l'any quins seran els primers encàrrecs concrets a realitzar, tal i com preveuen les bases del concurs. El món es mou i canvia. I en aquest escenari nosaltres tenim un nord i estem en marxa, com s'ha demostrat amb el projecte de recuperació del Cafè Nou o el nou aparcament del carrer Viada. Gràcies a tots els que hi heu contribuït d'alguna manera. Molt bona tarda.